Ara sí, després del temps, m'ho anem al reportatge d'Avui Solidaritat. Avui parlam de reciclar roba vella al temps que es dona formació i feina a persones amb necessitats econòmiques. Aquest és precisament el doble objectiu d'un dels tallers que es duen a terme a la Fundació de Xalles de Capdepera, una idea original que rep una subvenció de l'obra social de Sa Nostra. Vestits en retalls de roba vella, flors de colors per decorar i moltes coses més és el que han elaborat els usuaris al taller de patchwork ajuntant retalls creant fites que ha organitzat la Fundació de Xalles de Capdepera. També és vera que té un sentit ambiental, però també per nosaltres té un sentit doble, diguem, i l'importància bona, diguem, que té és que a la vegada que reduïm els residus, a la vegada donant feina a gent amb problemàtiques X i que ajudam a que s'insertin sociolaboralment. També és una manera que les oferim als nostres usuaris d'autoocupació, perquè així com està la cosa ara, a nivell real de la crisi que tenim, que no hi ha ofertes de feina i que és difícil, a lo millor, col·locar-los a nivell laboral, les donen la possibilitat que a casa seva puguin fer cosetes d'arreglos de roba o mirar que muntin qualque cosa per ells mateixos. A més, els usuaris reben un ajut econòmic per dur a terme aquest taller i d'altres que també s'organitzen. Un fet que és possible gràcies a la subvenció de 3.000 euros atorgada per l'obra social de Sa Nostra, tot i que també la Fundació compta amb altres ajudes. Gràcies a les donacions dels particulars, gràcies a les vengudes de particulars que venen a comprar coses aquí de Xalles, en aquests moments mos és molt positiu perquè a nivell econòmic totes les fundacions i totes les entitats sense lucre ara m'estan passant molt malament i gràcies a això podem continuar i podem mirar de seguir endavant, mirar de dur a terme iniciatives d'aquestes i el manco ens possibiliten un futur. Un futur per a la Fundació de Xalles que també es converteix en una oportunitat de futur per als seus usuaris.